Bueno, avui hem presentat este disc, que com he dit és L'Home Insomne, que és un disc basat pues, en això, en el camp d'estil, que és el pilar fonamental del disc, diguérem, i després està això adobat, diguérem, en xotes, fandangos, malaguenyes, boleros, tot això que... tota la tradició popular de la música valenciana. I això, en això ha consistit el concert d'avui.